Tibical. Tibical, la teva. Aquest divendres presentem la nova incorporació en la programació de TVCAU. Pa, pa per tothom. I tu, què ho cuines? O les altres televisions amateurs. Ha estat a les millors cuines de tota Catalunya. Els millors restaurants amb unes receptes molt bones però poc elaborades, amb pocs ingredients i poc variats. Per això, properament coneixerem els millors ingredients per al millor menú, per al millor pa. Perquè què seria la nostra vida sense el pa? El pa ens serveix per acompanyar-ho absolutament tot. Coneixerem a l'Assumpción i en Pepet. Bona tarda, som d'aquí en Gervasi, de la pastisseria tota la vida d'aquí al poble, i bueno, estem aquí perquè ens han proposat fer un pa una mica especial. Xuxun! Què està passant aquí? Ai, que qui és aquesta gent? Hem vingut a fer pebre, eh? Però no havia dit que no! Ai, un tros de polla meva! Xuxun, sempre decidim tu sola! Sempre vas fer el mateix! Però si vas dir que sí, al final, no vam quedar que sí. Doncs això, tu, què farem? Un pa, no? Un pa, què? Un pa. Si diuen que la recepta, doncs la tenen de tots i totes. Sí, home, quin encuentre, la meva cuina! Sí, home, no siguis així. Doncs entre totes i tots farem el pa. Ah, home, sortirà millor, de tots. D'acord. Sí? Doncs molt bé, vinga, endavant. També tindrem entre nosaltres la Bela i en Bernat, vinguts de la capital, de les millors escoles de cuina moderna. Hola. Hola. Me presento yo primer. Soc la Bela i ara mateix he acabat la meva carrera a l'Escola d'Hostaleria de Barcelona. Tinc un màster de verificació de la xocolata i també un màster de... que no me'n recordo. De pa, especialment. I tu qui ets? Jo? Sóc Bernat. I jo també he estudiat hostaleria i el màster que estic encara cursant és especialista en fer volíem fer un nou projecte de pa i van dir, home, doncs nosaltres que estem cursant aquests màsters, quins ingredients pot tenir, Bernat? Jo, en el màster de pa, ens han dit que el pa es pot fer de moltes maneres diferents i que la creativitat ara és vida. Creiem que també és important. Per tant, el dissabte, a l'hora, vindran les nostres principals protagonistes a explicar-nos com fer aquesta recepta. La creativitat és vida. Us animem a participar tots i totes, que som molt macos i maques, eh? Juntes i junts podem. Funcion! Fem possible!